Han passat 6 anys des de l'inici del projecte, però finalment el capcer de la Casa Navàs s'estrenarà la setmana vinent. La inauguració es farà de forma telemàtica i també es podrà seguir en directe per Canal Reus. Davant la incògnita de com es traduiran les mesures de seguretat a les aules de cara al curs vinent, parlem amb el sindicat USTEC de Tarragona per saber com entomen els professors aquesta nova normalitat. Una cinquantena de persones s'han concentrat aquest matí a les portes dels jutjats de Reus per donar suport als 6 citats a declarar per la mobilització del 14 d'octubre. 5 d'aquestes persones han declarat davant el jutge. Les diferents disciplines esportives recuperen el ritme a poc amb les mesures de seguretat per evitar contagis de Covid-19. Avui als esports veiem com es viu la nova normalitat en un rocòdrom interior. Benvinguts al Notícies. Després de 6 anys amb el projecte sobre la taula, finalment el capcer de la Casa Navàs veurà la llum el proper 9 de juliol. Una inauguració que s'havia de fer a la plaça del Mercadal, amb la presència dels reusencs i reusenques, així com dels amants del modernisme, però que davant la situació de crisi sanitària s'haurà de seguir telemàticament. Es podrà fer a través de la pàgina web de la Casa Navàs i en directe per Canal Reus. Des del passat mes d'abril i durant més de 2 mesos, així ha lluït la façana de la Casa Navàs per tal de portar a terme la reconstrucció del seu capcer. Un projecte que es va començar a redactar el 2014, però que no ha estat fins aquest 2020 quan s'ha donat llum verda. Ara, 82 anys després del bombardeig que va destruir aquesta joia arquitectònica, els amants del modernisme podran tornar a gaudir-lo. Això sí, s'hauran d'esperar fins al pròxim dijous 9 de juliol. El que hem fet és restituir, no? tornar a fer allò que ja hi havia. És fàcil, aparentment. Això s'ha hagut de fer amb tècniques tradicionals de picapedrers, això és més complicat perquè l'ofici ja s'ha perdut, o n'hi ha pocs, i s'ha hagut de fer amb un criteri important, que és evitar el fals històric. El fals històric vol dir que sigui reconeixible allò que s'ha fet nou respecte al que hi havia. L'aspecte final del capcer reconstruït i, segons asseguren des de la Casa Navàs, és molt similar al que va dissenyar en el seu dia Lluís Domènech i Montaner. No obstant, i per no generar un fals històric, s'han tingut en compte 2 aspectes fonamentals. I en aquest cas s'han hagut de buscar algunes estratègies. Una d'elles ha estat fer que els relleus no tinguessin la profunditat que tenien els originals, i simplificant també les formes, lleugerament. O sigui, tu podràs veure una flor des de baix, però no tindrà la volumetria, no tindrà la superfície que tindria la peça original, que tenia la peça original. Com a conseqüència de la Covid-19, la Casa Navàs no podrà presentar el capcer públicament a la plaça del Mercadal, com tenia previst en un inici. Malgrat tot, es podrà seguir en línia a través de la pàgina web de la Casa Navàs i en directe per Canal Reus. Un acte que tindrà lloc el pròxim dijous 9 de juliol a partir de 8:45 del vespre, on també es podrà gaudir de la projecció d'un documental sobre la reconstrucció del capcer i d'una recreació teatral. El curs escolar s'ha acabat, però les incògnites relacionades amb com tornaran a les aules professors i alumnes segueixen a l'aire. Per parlar de tot plegat, saludem a Juan Carlos Feijó, del sindicat USTEC Tarragona. Bona tarda i gràcies per atendre'ns. Avui el conseller Bargalló ha presentat el pla d'actuació per tornar a les classes amb seguretat. Quina és la valoració que en fan? Bona tarda i gràcies per deixar-me estar aquí present. A veure, la valoració que fem de moment és que el PROSICAT va estar amb la Comissió Paritària de Salut treballant aquestes mesures, i ahir ja es va filtrar aquest document sense estar acabat, quan les aportacions també de la nostra part social s'havien d'afegir, i avui es presentava en roda de premsa. En principi, són mesures de seguretat que van molt més enllà de lo que, o menys de lo que s'esperaven, realment. No hi ha EPIs, no hi ha mascaretes per treballar amb l'alumnat, no hi ha distància de seguretat, les ràtios han augmentat, i les circumstàncies que marca l'OMS, si les mirem clarament, totes les premisses estan basades en que els infants i els adolescents no són transmissors, i això és una cosa que, si miren les pàgines de l'OMS, les declaracions, no queda tan clar. I, per tant, de moment, a l'expectativa del que pugui passar. La situació dels mestres d'especialitats, aquells que són professors de música, de plàstica...
A veure, aquesta és una de les qüestions que també hem de treballar. Ahir vam fer mesa sectorial, la tercera d'aquesta setmana, que estem negociant totes les condicions, recursos, el que s'ha de fer. I ha de continuar encara la setmana vinent, perquè no hi ha tancat. Hi ha unes primeres instruccions molt generals i que després queden derivades a el que serien les direccions del centre en el seu pla d'autonomia de centres que tenim. Cada centre farà, en principi, el que vulgui, perquè aquestes instruccions, encara no desenvolupades ni negociades del tot, parlen d'una recomanació de màxim 2 mestres en primària i màxim 5 mestres a secundària. Si això no queda reflectit en el pla de cada centre, com ho faran, les especialitats no es podran donar. No és que no es puguin donar, es donaran, però sense els especialistes. O especialistes que faran de tutors generalistes. En secundària el mateix, professors que no dominen una matèria perquè són molt especialistes d'una cosa, igual tenen que fer per àmbits unes altres matèries que no tenen. Això encara és una incertesa. S'ha de continuar negociant, però de moment, tal com estan les instruccions d'inici de curs i el que serien els grups estancats, o tancats, seria bastant complicat que tots els especialistes puguin passar a atendre tots els alumnats. I, a més, dependrà, com sempre, de cada organització, de l'organització de cada centre, dins de la seva autonomia. I això ens porta també, una altra vegada, a una disparitat i una desigualtat encara més gran. Perquè depèn del centre, l'organització que tingui, les possibilitats que tingui, podran fer més que uns altres. Al principi d'aquesta entrevista en feia referència i fa uns mesos es parlava de l'increment de professorat de cara al curs vinent per assegurar les ràtios. Ara, però, s'ha rebaixat. Com creuen que pot afectar el desenvolupament del curs escolar tot plegat? Bé, doncs justament el dimecres a la tarda, en mesa sectorial, que estàvem parlant de les plantilles, de l'augment de plantilla que es parlava, ha quedat molt clar i molt evident que des dels grans milers que es va prometre per el president Torra, que parlava de més de 2.000 i després la consellera de governació que va dir uns 9.000, va baixar a 5.000, ja, que són provisionals, ja són en 3.200. Els càlculs que feia l'administració ens parlava simplement de reforços. Nosaltres no ho entenem, i en el sentit del reforç, quan hem de parlar de que si per cada excedent de ràtio ha de crear-se un grup, aquest grup ha de tenir totes les condicions i han donat una mitjana d'1,3 professors per grup. Havent-hi el que hi ha a Catalunya, surten aquests 3.200, que és el que volien posar. La qüestió aquí és que no es volen posar diners. És la gran premissa, perquè farien falta aprofitar la conjuntura que teníem a dia per convertir-ho en estructural i una baixada de ràtios. Penseu que hem passat de ràtios anunciades 15, després van ser 20, després 25 i ja estem en 30. És a dir, 25 a primària i 30 a secundària, és el que diu la normativa. Per tant, no estem fent cap esforç de cara a el que seria el problema del Covid i la baixada de ràtios, no només pel Covid, sinó per la millora de la qualitat de l'ensenyament. I breument, ja per acabar, ens agradaria que ens expliqués si en cas que es confirmés un nou confinament just iniciat al curs escolar, considera que els centres ara estan millor preparats per fer-hi front? Els centres han treballat moltíssim, el professorat també ha treballat moltíssim, els alumnes i les famílies també, però també hem de tenir en compte que s'han quedat més de 140.000 famílies, alumnes, sense connectivitat i sense ordinador. Es parla d'un programa en aquest sentit d'uns 120 milions per digitalitzar ja completament tota la infraestructura dels centres, però que no són suficients. També hem de tenir en compte que aquí fa falta el que seria connectivitat, mòbils, equipaments, i això s'ha de negociar i s'ha de treballar. Justament la setmana vinent tenim mesa sectorial per parlar d'aquest tema, tema que és cabdal, perquè part de l'ensenyament, inclús està dient ja des de l'ensenyament, serà híbrid, i per tant, quines condicions tindran els alumnes i els docents? És important. Pendents de tot plegat, Juan Carlos Feijó, portaveu del Sindicat USTEC de Tarragona. Moltíssimes gràcies per haver-nos atès avui. Moltes gràcies a vostès. Vinga, bona tarda. Una cinquantena de persones s'han concentrat aquest matí davant els jutjats de Reus per donar suport a 5 dels 6 citats a declarar. És la cinquena causa oberta arran dels talls de les vies del tren del 23 de setembre i de la sentència del procés.
Els acusats van rebre la citació judicial dimarts a la nit, però no va ser fins ahir que van saber de què se'ls acusava. L'expedient judicial parla dels fets del 14 d'octubre, d'una manifestació convocada per Unió de Pagesos que va començar aquí mateix als jutjats de Reus i que va acabar a les portes de la Policia Nacional. Que les persones que estem sent investigades és per una qüestió de militància política en sentit estricte. Hi ha un canvi de criteri claríssim per part dels Mossos d'Esquadra. Això s'ha de denunciar. No pot ser que hi hagi militants polítics que estiguin sent investigats per aixecar els braços i fer càntics contra la policia. Això a algú li pot agradar, a algú no li pot agradar, però el que no és un delicte. Entenem que la causa té molt poca base, que bàsicament els Mossos el que han buscat és algú en qui encolomar-li el marrón i han tirat de lo més fàcil que era buscar 5 activistes de la ciutat coneguts. 6 persones són les investigades, 4 de l'esquerra independentista, una de la CGT i una de Vox. Precisament aquest últim ha declarat aquest mateix matí, mentre que dels altres 5 imputats només el regidor de la CUP, Edgar Fernández, no ha declarat. A hores d'ara hi ha obertes 5 causes diferents relacionades amb els talls de les vies del tren del 23 de setembre i també de la sentència del procés, 5 causes de les quals hi ha 20 persones citades. El cas del 23 de setembre encara es troba en fase d'instrucció. El portaveu de la mesquita i la comunitat musulmana de Reus, Mohamed Badawi, denuncia la pujada de preus del xai tot just un mes abans de la festa del xai, una de les celebracions més importants del calendari islàmic. Badawi demana que aquest any es boicotegi la compra d'aquest animal i de cara als anys vinents pressiona el consistori perquè habiliti llocs on la comunitat musulmana pugui celebrar la festa sense problemes legals. La comunitat musulmana s'està trobant amb diversos problemes a l'hora de preparar la tradicional festa del sacrifici, que enguany serà el 31 de juliol. Segons el portaveu de la mesquita de Reus i de la comunitat musulmana de la ciutat, Mohamed Badawi, molts ramaders han aprofitat per apujar els preus dels xais, sabent que la majoria de musulmans no podran anar al seu país d'origen i, per tant, l'hauran de celebrar aquí. En aquest sentit, Badawi anima els musulmans de la ciutat a no comprar xais per aquesta celebració i així pressionar els ramaders perquè baixin uns preus que considera abusius. Esclar, a nosaltres ens sabria molt de greu haver d'arribar a aquests extrems de no comprar el xai perquè pensa que és una festa molt important per a la comunitat musulmana i sobretot perquè és una festa que se celebra en la família i diguem que d'alguna manera perjudica tota la família. La problemàtica dels preus s'assuma a la de trobar llocs on celebrar la festa sense problemes legals. Actualment, Reus només compta amb un escorxador, que té un volum de 1.200 xais per aquest dia. Badawi explica que no dona l'abast suficient i demana voluntat política per habilitar més espais on poder fer el sacrifici. Fins ara, moltes famílies ho han fet clandestinament i s'arrisquen a multes per valor de 3.000 euros i superiors. La idea és fer pressió perquè els ramaders rebaixin els preus i perquè els municipis, si no de cara d'aquest any, perquè ja ens agafa ben aviat, de cara a l'any que ve, intentar buscar una solució consensuada amb la comunitat musulmana. Pensa que nosaltres, tot el que ens indiquin per tema de sanitat, nosaltres miraríem de complir-lo. El que passa és que el que no podem fer és tancar el tema com si no hi hagués més solució, quan sí que tenim alternatives que s'estan fent a altres països d'Europa. Així doncs, aquest any la festa del xai podria perillar per a moltes famílies de la comunitat musulmana. Paral·lelament al boicot, la mesquita no sap encara si obrirà per l'oració conjunta de matinada, tan característica d'aquest dia. El motiu segueix sent les mesures d'higiene i seguretat per evitar un possible rebrot de la Covid-19 en una data tan assenyalada on s'acostumen a aglutinar fins a 4.000 persones en un mateix espai. Vandellòs i l'Hospitalet de l'Infant reprèn les visites guiades al seu patrimoni fins al 13 de setembre. La Regidoria de Cultura de l'Ajuntament del municipi ha organitzat visites guiades al patrimoni per aquest estiu. Aquestes visites s'oferiran en grups reduïts d'un màxim de 10 persones i respectant les mesures de seguretat per evitar la propagació de la Covid-19. L'ús de la mascareta serà obligatori per a les persones participants. Enguany només seran a 3 espais, a l'Hospital del Coll de Balaguer, al Petit Museu Antoni Bonet Castellana i al Poblat d'Ifrensa, i al Molí de l'Oli a Vandellòs i al Poble de Castelló. La idea enguany és que, a pesar de la situació, poder continuar fent les visites al nostre patrimoni i que la gent pugui gaudir del nostre municipi.
En concret, del 26 de juny al 13 de setembre a l'Hospital del Coll de Balaguer, del 2 de juliol al 12 de setembre al Petit Museu Escola Àster Antoni Bonet Castellana i al Poblat d'Ifrensa i del 4 de juliol al 12 de setembre al Molí de l'Oli de Vandellòs i al Poble Medieval de Castelló. En les visites guiades a l'Hospital del Coll de Balaguer per al públic en general, s'hi mostrarà el centre de visitants situat dins dels murs de l'antic hospital Fortalesa, fundat per l'infant Pere d'Aragó l'any 1344 per defensar, assegurar i poblar el territori i el pas pel coll. En aquest espai museogràfic s'expliquen les característiques i la història d'aquest conjunt monumental, origen del poble de l'Hospitalet de l'Infant. En les visites guiades al petit museu Escola Àster Antoni Bonet, recomanades per al públic adult, es pot veure una rèplica d'una aula de l'antiga Escola Àster, obra de l'arquitecte racionalista Antoni Bonet Castellana, i fer un recorregut a peu pel poblat d'Ifrensa, darrera colònia industrial de Catalunya construïda a principis dels anys 70 per acollir les famílies dels treballadors de la central nuclear Vandellòs 1. El valor del conjunt d'equipaments col·lectius i habitatges rau en una concepció modular i integrada en el paisatge, exemple únic al nostre país de l'obra de l'arquitecte racionalista. Una experiència diferent es brindarà a les famílies en la visita anomenada Quan el passat reviu Castelló i el Molí de l'Oli de Vandellòs. Es tracta d'una visita guiada al Centre d'Interpretació de l'Oli de Vandellòs que inclou un tast d'oli i un taller d'olis aromàtics i un seguit de tallers d'oficis antics al poble medieval de Castelló per donar a conèixer com vivien els antepassats 100 anys enrere. Es facilitarà el transport perquè puguin gaudir de tota una tarda en plena natura. Per participar en qualsevol de les visites guiades caldrà fer una reserva prèvia a través del web de Cultura a l'Abast, en què també es poden consultar els horaris de cada visita. També es donarà la possibilitat de fer visites concertades en cas de no convenir les dates programades per a grups de 5 a 10 persones. I ara és moment per fer una petita pausa per a la publicitat. De seguida tornem amb més notícies esportives i culturals. No se les perdin. Fins ara. El Reus Deportiu anuncia l'últim fitxatge que tancaria definitivament la plantilla del primer equip d'hoquei patins per la temporada 2020-2021, que en el Reus ja va avançar el seu nom aquest mes de juny, Gerard Montes, qui fins ara havia exercitat de porter titular al Club Hoquei Vilaseca. Serà el segon porter dels Roig i Negres. És de Montblanc, només té 20 anys i s'ha format a les files de l'equip del seu municipi, el Lleida Esportiu i també el Reus. Destaca per ser un porter menut, però amb moviments àgils, que l'han dut a assolir bons resultats en Nacional Catalana. Montes substituirà a Luca Hernández, fins ara porter suplent. Després de l'estat d'alarma, els amants de l'escalada ja poden tornar a practicar aquest esport en espais tancats. Al Baix Camp, l'empresa de referència que ofereix aquesta pràctica és Monobloc. Per prevenir el contagi de coronavirus dins les seves instal·lacions, utilitzen magnesi líquid en comptes de la pols convencional. Empreses, instal·lacions municipals, comerços, restaurants, tots hi deien de quina manera poden garantir la seguretat dels seus clients davant la pandèmia del coronavirus. A Monobloc, empresa de Reus especialitzada en escalada indoor, ja es troben a ple rendiment, tot i la limitació al 50% de l'aforament. Abans de la reobertura, van netejar totes les peces i han decidit canviar el magnesi de pols pel magnesi líquid i així evitar la volatilitat de les partícules. D'aquesta manera, la substància que inicialment s'utilitzava únicament per evitar les relliscades inesperades, ara també desinfecta. Per regular l'entrada de clients, Monobloc utilitza una aplicació anomenada Toplogger que permet no solament reservar cita, sinó que fa un seguiment personalitzat a l'esportista del seu progrés. La finalitat també una mica del rucòdrom és que tinguis, bueno, que puguis traslladar les emocions que podries tindre a Roca, però traslladar-les a aquest local, a aquest recinte. I llavors, més o menys, doncs, al final són bastant equilibrades. Llavors, tu passes bé, coneixes gent nova, tens noves experiències que abans no havies viscut. No sé, al final, si tens ganes de viure alguna cosa, doncs endavant. L'empresa es troba a l'expectativa de les previsions estivals, les quals podrien ser positives en el cas que els ciutadans busquin emocions fortes de proximitat. Monobloc és referència de l'escalada indoor a l'estat, però també ofereix classes dirigides, batejos en roca, iniciació per a nens i nenes i ioga.
El cicle de concerts d'estiu a Reus arriba amb canvis en el format i amb adaptacions a les mesures sanitàries actuals. Amb un aforament més limitat i garantint la distància de seguretat entre els assistents, el fil musical es consolida en la tercera edició. El cicle tindrà lloc els dies 9, 16 i 23 de juliol amb les actuacions de Su, Lenais i Bigot als Jardins de la Palma. El fil musical ha adoptat les mesures sanitàries per poder consolidar-se en la seva tercera edició. Un aforament de 180 persones i un nou escenari de la Casa Rull als Jardins de la Palma són els canvis principals del cicle de concerts Fil Musical, que tindrà lloc els dies 9, 16 i 23 de juliol. Creiem que la Palma el que ens permet és aprofundir la quantitat, sobretot d'espectadors, i alhora assegurar el respecte per aquestes mesures especials de seguretat. Per tant, reprendre l'activitat en presència, reprendre-la de la manera més responsable possible. Per garantir la seguretat de l'esdeveniment, el públic estarà assegut i només haurà de dur la mascareta a les entrades i sortides del recinte, i no durant el concert. A més, tot i la gratuïtat dels actes, el públic haurà de fer una inscripció prèvia per tal de garantir la seguretat dels concerts. Sobre la platea i sobre els espais, poder distribuir justament les cadires en aquesta distància perquè cadascú marqui aquests espais. La programació, que busca un públic jove, està formada per la cantautora Su el dijous 9 de juliol i el grup balagarí establert a Barcelona, Lenais, el dia 16. L'actuació més veterana del festival anirà de la mà de Bigot, el dia 23. La programació, però, s'ha vist afectada per la crisi del coronavirus. Per circumstàncies actuals, aquest any hem hagut de canviar una mica el cartell perquè havia de venir una banda americana que estrenava gira aquí a Reus, Thanks for Coming, però no han pogut venir. Tot i això, el cicle musical segueix endavant amb 3 concerts durant el mes de juliol, mantenint la gratuïtat i garantint les mesures sanitàries. El Cirra Louis ha reobert portes al Parc Sant Jordi de Reus. Després de 3 mesos confinats a la capital del Baix Camp, han confeccionat un espectacle renovat amb una producció 100% familiar. El nom de l'espectacle, que es pot veure fins d'ara, fins al 12 de juliol a Reus, és Toda Locura, un reguitzell de números espectaculars, plens d'humor i amb una dosi d'optimisme. Un dels trets característics del que es va poder veure ahir en l'espectacle inaugural van ser les mesures de seguretat. L'equip du mascareta i es desinfecta l'espai de forma constant. A més, també s'ha eliminat el descans per evitar el contacte entre el públic. L'espectacle s'estrena a Reus com a agraïment a l'Ajuntament, que els ha acollit durant els mesos de confinament, i es farà una funció gratuïta dirigida al sector sanitari per agrair la seva entrega durant la pandèmia. I aquest cap de setmana, especial Sant Pere a Cambrils, Canal Reus, els oferirem un programa per recordar els millors moments de la Festa Major en aquest municipi costaner. Un programa on no hi faltarà la música, de la mà dels Nyanyos de Cambrils, així com també converses amb les entitats, representants municipals i el director del Museu d'Història de Cambrils. L'estrena serà aquest dissabte a les 5 de la tarda i es remetrà a les 10 de la nit i l'endemà diumenge a les 10 del matí. I amb aquest apunt nosaltres ens acomiadem i tornem dilluns a les 2 del migdia amb més notícies. Poden seguir l'actualitat de la jornada a través de la nostra pàgina web i també les nostres xarxes socials. Gràcies per la confiança i que acabin de tenir un molt bon dia. Repsol t'ofereix el temps. Cap de setmana amb unes temperatures més fresques, sobretot durant la nit. Tant dissabte com diumenge tindrem unes jornades completament assolellades. El vent bufarà feble, de component sud-oest amb cops entre 10 i 20 km per hora.